A l'estiu m'agrada passar les vacances a la platja. És molt relaxant. Nedo en el mar, prenc el sol, llegeixo o faig passatemps. El que menys m'agrada és que hi fa molta calor i que de vegades hi ha meduses a l'aigua. Però també m'agrada molt la muntanya. M'encanta el senderisme, banyar-me en rius i dormir en refugis. A més, hi fa menys calor. A l'estiu m'agrada passar les vacances a la platja. Punt. És molt relaxant. Punt. Nedo en el mar, prenc el sol, llegeixo o faig passatemps. Punt. El que menys m'agrada és que hi fa molta calor. I que de vegades hi ha meduses a l'aigua. Punt. Però també m'agrada molt la muntanya. Punt.
M'encanta. M'encanta. El senderisme. El senderisme. Coma. Banyar-me. Banyar-me. En rius. En rius. I dormir. I dormir. En refugis. En refugis. Punt. A més, coma, hi fa, menys calor. Menys calor. Punt. I tu? Prefereixes anar de vacances a la platja o a la muntanya? Escriu-m'ho en els comentaris. I si t'ha agradat aquest dictat, deixa'm un m'agrada i subscriu-te al canal. Pengem vídeos per aprendre català cada setmana.